Bé, bona tarda. Soc la Mireia Aldana, regidora del Departament d'Educació i Infància de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat. I en primer lloc vull donar les gràcies a les persones doncs això, que seran anfitriones d'aquesta xerrada, en primer lloc, a la Clara Prats i a la Francesca Ribas. Un agraïment molt, molt especial perquè, de fet, la Clara ho deia abans, no? Aquesta és una qüestió col·lectiva i, d'alguna manera, doncs, si tenim l'oportunitat d'elaborar o de crear espais com aquests, formatius, no formatius, formals o no tan formals, benvinguts són, no? Si contribueixen a millorar, si contribueixen a resoldre dubtes, si contribueixen a construir col·lectivament, no? Aquesta xerrada, com bé sabeu, forma part de, així ho posava també a la difusió, forma part de la taula d'educació i salut. Des del mes de juliol vam impulsar des de l'Ajuntament la taula d'educació i salut, on volíem, o era l'objectiu, que professionals de l'educació, de la salut, i no professionals, és a dir, persones a títol individual que tinguessin una certa sensibilitat, poguéssim trobar-nos de manera mensual o cada mes i mig o cada 2 mesos, també en funció del temps i de l'època, doncs, per fer un seguiment de l'estat de la pandèmia, com afecta la ciutat, què està passant als nostres centres educatius, què podem fer, com millorar, etcètera, etcètera. És a dir, parlar i compartir en un espai doncs, una miqueta formal, no? La trobada d'avui es fa avui i es fa demà. És la mateixa. Fem 2 sessions perquè volíem adreçar-nos no només a personal docent, és a dir, a persones professionals que esteu als centres educatius cada dia, sinó també creiem molt important que, precisament també perquè és una qüestió de totes i tots, volíem implicar també a les AMPAs, a les AFAs, a les famílies en general, no? Perquè també és una part essencial, no? De la vida de la comunitat educativa de l'escola. Per tant, avui, l'objectiu de dirigir-nos a personal o a centres educatius en general de la ciutat i també a les entitats de lleure. Hem volgut que les entitats de lleure estiguessin també avui present amb vosaltres i així demà deixem també a les famílies doncs, com a col·lectiu també molt propi, que té una dinàmica molt pròpia, doncs, reproduir la xerrada doncs, amb aquest ambient. Per tant, per contextualitzar una miqueta, la xerrada és la Covid-19 als centres educatius, amb l'objectiu de resoldre els dubtes sobre, doncs això, sobre la Covid, com afecta els infants, com afecta els adolescents, com afecta els centres i com afecta a casa, quines són les mesures més importants de tenir en compte als centres, a casa, i d'alguna manera doncs això, aprofitar que tenim doncs això, a la Clara, a la Francesca, que són dues persones doncs això, que han estudiat molt, elles formen part del Departament de Física de la Universitat Politècnica de Catalunya, han fet un estudi molt exhaustiu, molt interessant, a més de ser santfeliuenques, que també s'ha de posar en valor, no? Que el saber no l'hem de buscar fora de casa, sinó que el tenim a la nostra ciutat, i això també s'ha de posar en valor. I també us ho agraïm doblement. Doncs això, elles ens van fer l'oferiment, nosaltres doncs volíem aprofitar. Dir-vos que tenim, perquè us ubiqueu, una 50ena de persones inscrites, de les quals tenim centres públics de primària i de secundària, centres concertats de primària, secundària i també postobligatòria. Tenim 2 entitats de lleure, tenim persones inscrites de les escoles bressols municipals, també tenim d'escoles bressols privades, tenim 2 centres d'educació especial, tenim l'Escola Municipal de Música, tenim el tècnic i persones companyes de l'Ajuntament del Departament de Salut Pública, també tenim a regidores que casualment també són docents, no?, de centres educatius, però en tot cas també tenim representació del consistori, per tant, gràcies també per participar, Laura, i com no, tenim a les companyes que també aprofito i acabo la meva intervenció aprofitant per agrair a les companyes del Departament d'Educació i Infància, a la Úrsula, a la Raquel, a la Míriam i a la Maria Rascón, que gràcies a vosaltres doncs, també s'ha pogut fer possible doncs, aquesta xarxa. Res més, espero doncs, que us agradi, que us sigui d'interès. La Maria us explicarà una miqueta com funciona i que vagi molt bé. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, Mireia, gràcies, Maria, per la presentació i per l'organització d'aquesta sessió que ha tingut molt d'èxit i està molt bé això.
Bueno, com ha comentat la Mireia, soc mare de... Bueno, visc a Sant Feliu i soc mare de l'escola Salvador Espriu, concretament. Tinc la virtut, per tant, de ser santfeliuenca, però la persona de les dues que farem la presentació, jo i la Clara, la persona que realment treballa en epidemiologia matemàtica és la Clara, que, d'altra banda, no viu a Sant Feliu. però bueno, tenim una... Tenim una gran sort de que avui la puguem tenir aquí amb nosaltres. Perquè... Però soc de la comarca, eh? No sí, de Corbera, sí. O sigui que també... família de molts de Sant Feliu, sí. I moltes. Això, sí. Això també, com si fos adoptada, vaja. D'acord, anem ja per feina. Al Departament de Física tenim un grup en Biologia Computacional i Sistemes Complexes que fan epidemiologia matemàtica des de fa molts anys. I quan van començar a sentir parlar d'una malaltia a Wuhan i una respiratòria, doncs de seguida van començar a intentar aplicar els seus models. Això va ser el mes de gener ja, abans de que aquí ens comencessin a saltar les alarmes. I des d'aleshores han estat treballant molt intensament en la pandèmia, en analitzar les dades de la pandèmia, 12 hores al dia fàcilment durant tots els dies des de que va començar tot. Per tant, la feina que estan fent és increïble. I han generat, a part de molta informació, doncs molt coneixement. Tenen ja molt coneixement sobre la pandèmia i, en particular, sobre l'ús de les dades per ajudar a gestionar la pandèmia. A la presentació que hem preparat farem una primera part sobre què ens diuen les dades i què podem fer, amb què ens ajuda la ciència en una situació com la que estem vivint, no? D'una pandèmia a nivell mundial. I a la segona part treballarem més amb el que coneixem sobre la Covid i les escoles, que és més el centre del que volem transmetre-us en aquesta xerrada. D'acord? Tant cobrint el que se sap actualment sobre l'enfermetat en infants i adolescents i la transmissió, com també el que sabem sobre com ha anat el primer trimestre a les escoles i què en podem aprendre de cara al segon trimestre i al tercer trimestre. I, finalment, donant uns petits recordatoris de les mesures més importants a seguir tant a casa com a l'escola. La xerrada l'hem preparat perquè serveixi tant per famílies com per mestres, però avui donarem més èmfasi als temes que poden interessar més als mestres i directors i directores. Molt bé, fem un petit viatge en el passat, en el temps. Crec que ningú, no us he d'explicar a ningú de vosaltres què va passar fa 10 mesos, tots ho recordarem tota la vida, probablement. Després dels primers 2 mesos de molta incertesa, gener i febrer, fins a mitjans de març, no? De cop i volta ens va caure a sobre, no? la pandèmia, no? Es va descontrolar ràpidament la situació a casa nostra, com a tota Europa. Amb una situació doncs, catastròfica, no? Necessitat de respiradors, manca d'epis, hospitals de campanya, una situació gravíssima a les residències i l'excés de mortalitat que tots coneixem. En aquell moment, una de les primeres mesures que es va prendre va ser el tancament d'escoles. Aquesta mesura tenia tot el sentit perquè del que se sabia en aquell moment de malalties respiratòries, els nens són grans transmissors d'algunes d'elles, per exemple, la grip. I, per tant, era una mesura que tenia tot el sentit. No només vam tancar escoles, sinó que vam tenir els nanos tancats a casa doncs, un mes llarg per aquest tipus de por o de desconeixement sobre el paper que podien jugar els nens en la transmissió de la malaltia. Actualment, per sort, la situació és diferent. En gran part, gràcies a la ciència, hem començat ja a vacunar. Ningú ens podíem imaginar que es començaria a vacunar tan ràpid. De fet, això ha sigut una notícia fantàstica. A més, les vacunes estan resultant ser molt segures i molt bones, diguem-ne, per parar, com a mínim, sabem segur que per reduir les hospitalitzacions i la mort en aquesta malaltia. També tenim els tests d'antígens, que poden ser molt útils per fer un seguiment de la pandèmia. També s'està treballant en tractaments per la malaltia, una vegada t'has posat malalt. A part de que hem guanyat molt de coneixement sobre l'enfermetat gràcies al treball, per exemple, dels grups com el grup Biocom del nostre departament, que de seguida ens explicarà més detalls la Clara. En particular, hem guanyat coneixement
o tenim molt més coneixement ara sobre, just el que comentava fa un moment, no? Com, quin és el paper que juguen els infants i els adolescents en la malaltia i quines repercussions té això, per exemple, en el tema de les escoles. Abans de donar pas a la Clara, que de fet ella, m'he oblidat de mencionar-ho, ens explicarà tota la part més tècnica de la xerrada, que està més relacionada amb les dades que han analitzat en el seu grup de recerca. Però d'això ho va acabar de contextualitzar una mica, no? Per què és tan important controlar l'epidèmia? Ho sabem tots, per tant, ho explico molt, molt ràpid, no? Afortunadament, el problema no és que els infants i adolescents tinguin especial problema en cas d'infectar-se, perquè tenen pocs símptomes i molt lleus, i de fet la major part o un gran percentatge són asimptomàtics, no la major part, un gran percentatge. Per tant, aquí volem protegir, no és els infants i adolescents, però, com sabem tots, no? la salut pública s'ocupa, és una cosa col·lectiva. Per tant, treballem per protegir a uns certs col·lectius, no a tota la societat en el seu conjunt, sinó a uns certs col·lectius. En aquest cas, el més important és, ja ho sabem, protegir els més vulnerables, avis i àvies i persones amb factors de risc, que sí que poden acabar doncs, hospitalitzats en situació molt greu o fins i tot morint. I també hem de protegir el nostre sistema sanitari, perquè els CAPs i els hospitals, en totes les onades, en particular en la primera i ara en la tercera, estan en una situació molt, molt, molt delicada. I els sanitaris en si estan en una situació de molt d'estrès, però a més, si estan plens els hospitals i els CAPs, doncs deixen d'atendre altres malalties que també ens poden afectar, els que no ens afecta potser tant la malaltia de la Covid en particular. Fins aquí he fet aquesta petita introducció. Dono peu a la Clara. Vaig passant jo les transparències, Clara, però qualsevol cosa m'ho dius. Deixo el meu micro obert per si de cas. Vale, perfecte. Bueno, aprofito per agrair, ara que començo a parlar, que m'hagueu convidat, com li deia a la regidora. És un problema de tots i, per tant, jo crec que iniciatives com aquestes són molt, molt importants que es portin a terme. Aleshores, quatre pinzellades dels indicadors epidemiològics. Jo suposo que la majoria ja, si no els heu sentit, els heu vist per televisió, ja us sonen, però penso que és important poder contextualitzar bé el problema que tenim en la situació en la que estem, no? Quina és la situació epidemiològica en cada moment, per què les escoles us demanen certs esforços, etc. Per tant, volia aprofitar per presentar-vos una mica els dos indicadors principals que fem servir quan volem descriure quina és la situació, d'acord? El primer és que sempre necessitem saber si anem de pujada o de baixada, és a dir, si estem anant a pitjor o a millor. I per això un dels indicadors, podem fer servir indicadors diferents, però un dels que es fa servir de forma àmplia, sobretot aquí a Catalunya, en d'altres països també, és el que es diu el nombre reproductiu, que és com es reprodueix l'epidèmia, no? I aquí tenim un exemple amb un esquema que és molt clar. Quan diem que aquesta R, aquest nombre reproductiu, val 2, vol dir que per cada malalt se n'infecten 2 més, no? Llavors tenim un malalt al que n'infecta 2, per tant la setmana que ve tindrem dues persones malaltes noves, aquests dos infecten a 2 més cadascú, per tant la setmana següent, parlo de setmana, serien 4-5 dies, però bueno, així números grans, la setmana següent en tindríem 4, cadascun infectaria 2 més, per tant la setmana següent en tindríem 8, i això ens donaria un creixement que diem, quan parlem de creixement exponencial és precisament això, és a dir, el valor dels nous casos es va multiplicant, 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 perquè anem com amplificant l'epidèmia, perquè cada persona propaga a més d'una persona, d'acord? Per tant, quan aquest valor està per sobre d'1, estem creixent, estem anant a pitjor. Quan aquest valor es troba per sota d'1, el que fem és anar millor. És dir, doncs, per cada persona n'infecta a menys d'una de mitjana, no? Una n'infectarà una, l'altra no infectarà ningú, no? Però voldrà dir que a poc anirem reduint el nombre de casos. Això, mira, si em poses la gràfica, Cesca, això crec que es veu clar. Aquí us hem dibuixat el nombre de casos diaris a Catalunya des de l'1 de juny, em sembla, des de principis de juny. Es veu superclar com va anar, no? Com al juny vam arrencar aquesta segona onada, la vam aturar, després a l'octubre es va disparar la segona onada ja tota sencera, amb les mesures vam tornar a baixar avall, vam treure les mesures, vam tornar a pujar amunt i estem en aquesta situació d'onades successives, no? Aleshores, aquesta R el que ens diu precisament és si estem de pujada, estem de baixada o estem en una situació estable, no? Que és el que us hem dibuixat aquí. De pujada, malament, anem a pitjor, no? Per això ho pintem de color vermell. De baixada, doncs bé, perquè estem anant en la bona direcció, no? Si estem estables, doncs dependrà molt d'on estiguem, no? No és el mateix estar estable amb una incidència molt baixa o estar estable amb una incidència mitjana. Per tant, un factor molt important és saber això, saber cap on anem. L'altre és aquest, és dir,
No és el mateix estar de pujada si partim d'una incidència molt baixa, amb molt poca gent infecciosa. Si jo tinc un malalt en tot Sant Feliu i la R val 2, d'aquí uns dies en tindré 2 i d'aquí uns altres dies en tindré 4. Però això són números que són manegables com a ciutat, no? Ara bé, si a Sant Feliu tenim 100 persones malaltes avui i aquesta R val 2, la setmana que ve en tindrem 200 i la següent 400. No? L'epidèmia està empitjorant de la mateixa manera, estem anant a pitjor, tenim una R de 2, però estem partint de nivells molt diferents. Això és el que hem dibuixat una miqueta aquí. A quin nivell estem? Acostumem a mesurar-ho molt amb això que es diu, amb els casos diagnosticats els últims 14 dies. Per què? Doncs perquè és una estimació bastant bona de quanta gent tinc contagiosa. El que va passar fa 4 mesos, ara m'és igual, no? I el que m'interessa és saber quanta gent tinc ara contagiant aquesta velocitat, no? Quin és el nivell de gent contagiosa. I això és el que ens dona la incidència aquesta que diuen a 14 dies, la 14, bueno, i a 14, d'acord? Que compta quants contagiosos tinc per 100.000 habitants. I aquí és on s'han posat molts llindars també, no? Per dir si està en una situació d'incidència baixa, seria aquest color verd, amb menys de 30 contagiosos per 100.000 habitants, o en una situació, no, de risc intermig, que és fins a aquesta incidència de 100, no? A partir de 100 ja es considera risc força alt, incidència alta. Fixeu-vos que des de finals de juny estem per sobre d'aquest nivell. És a dir, des de finals de juny estem treballant amb unes incidències que són molt difícils de controlar per part del sistema sanitari. Aleshores, si vols passar, Cesca, suposo que heu sentit a parlar també de l'índex de rebrot, que es fa servir molt a Catalunya. Aquest índex de rebrot, al final, el que fa és ajuntar aquestes dues coses. Ajuntem la tendència, si estem de pujada o de baixada, amb aquest nivell de si estem amb pocs contagiosos o molts contagiosos. Això ho multipliquem i ens dona un índex que ens avalua aquest nivell de risc que tenim, no? I per això el fem servir, tot i que ara estem amb un risc tan elevat que tampoc aporta massa informació. Ens era molt útil a l'estiu, no? Per dir, bueno, apliquem més mesures, menys mesures, estem amb un risc intermig, pujàvem alt. Ara realment ja estem amb números tan vermells que tampoc té massa sentit. Em sembla que surt un mapa per aquí, Cesca? Sí, aquí tenim el mapa de fa una setmana o 10 dies a nivell de població. Veieu que aquí gran part de les poblacions estaven en vermell. És a dir, que ara mateix realment tampoc té massa sentit. Però tot això es pot consultar cada dia. Tenim altres indicadors molt importants, a part d'aquests dos. De fet, més important encara és saber com estan els hospitals, les UCIs i les defuncions. El que passa, perquè aquí és on, no, aquí és on tenim el problema, és el que us explicava la Cesc abans. El que passa és que tot això ens arriba amb molt retard. Els casos d'avui són els que ingressaran la setmana que ve i són els que malauradament podrien morir d'aquí 2 o 3 setmanes. Per tant, si jo avui m'adono que les morts estan pujant, ja no em serveix de res, ja faig tard. El que he de veure és fa 3 setmanes que els casos se m'estan disparant. D'acord? Però en tot cas, monitoritzar molt bé les hospitalitzacions, les UCIs i les defuncions és molt important. Però llavors tenim dos índexs més que s'han afegit últimament i que jo crec que n'heu anat sentint a parlar molt. Un és la positivitat. Aquest és el que ens diu de cada 100 testos que fem, quan surten positius. I aquest s'ha vist que en situació de control, si tenim menys de 5 positius per cada 100 testos que fem, si la positivitat és més baixa de 5%, estem en situació en què estem diagnosticant molt bé. Però quan se'ns enfila la positivitat, vol dir que se'ns estan escapant molts casos. Val? I, per tant, hem de fer alguna cosa. D'acord? No estem coneixent molt bé el que està passant. I, per últim, aquest indicador que tenim a baix de tot, que l'hem afegit fa poc perquè es fa servir fa molt poquet a Catalunya i va molt bé, que és conèixer el que està passant amb els simptomàtics, els que els hi fem un test d'antígens. El test d'antígens, a diferència de la PCR, ens dona el resultat en un quart d'hora. Aleshores, si jo avui em trobo malament i vaig al metge i em fa un test d'antígens, avui, al meu cas, entra a registre i demà ja estaré registrada. És una informació molt més immediata que quan ens fem una PCR, que em trobo malament, vaig al metge, em fan la PCR, això se'n va al laboratori, passen 2 dies, m'arriba el resultat, això entra a registre, passen 2 o 3 dies. I aquests 2 o 3 dies, en termes epidemiològics, quan estem en creixement, són essencials. I, per tant, això de tenir aquests testos d'antígens en simptomàtics com a sentinella ens va molt bé per anticipar cap on estem anant. I la veritat és que està funcionant superbé aquí a Catalunya. La situació actual. Jo crec que més o menys esteu tots al cas. Vam tenir aquesta, aquí us he dibuixat ja només la segona onada i la tercera i on estem ara. Les línies puntejades són els moments en què hem anat aplicant mesures o traient-les, no? La línia taronja vam aplicar mesures
per la segona onada. La verda i la groga ens van ajudar a acabar de tombar la corba de la segona onada. Va ser com vam tancar restauració, vam tancar comerços, vam posar limitacions de mobilitat. A la línia blau cel vam reobrir i fixeu-vos que reobrim ja al cap d'un parell de setmanes. Pont de desembre, la cosa es torna a escapar. I és matemàtic, no? La línia lila són les mesures que es van prendre per Nadal, que eren molt laxes, per tant, bueno, no van millorar, tampoc van empitjorar, per això, vull dir que ens podem donar per contents donada la situació. Però sí que ara veiem la línia blau fosc, tornem a prendre mesures el 7 de gener, doncs als 10 dies és matemàtic, la corba comença a baixar. I ara estem de baixada. La positivitat també ha baixat, que és això que us deia que és tan important. Havíem estat a la segona onada, valors de positivitat del 15-16%, ara estem al 7, això és un molt bon indicador. I estem de baixada, això està molt bé. Però seguim estant una incidència molt alta i, per tant, no ens podem relaxar perquè la situació és molt, molt complicada, tot i que la tendència és bona. Cesca? Ah, i ja, bueno, això ja ho comentava la Cesca abans, que el problema principal que tenim ara, de fet, és que els hospitals encara els hi estan entrant gent fins que no es consolidi la baixada. No començaran a baixar les hospitalitzacions i han superat ja el llindar dels 600 ingressats a l'UCI, que era el llindar per no haver de començar a desprogramar. I, per tant, la pressió ara mateix a les UCIs és bestial. Per no parlar dels CAPs, que porten mesos treballant a un ritme molt, molt bèstia, no? 1.000 casos diaris, 2.000 casos diaris, 5.000 casos diaris. Això pels centres d'atenció primària, la veritat és que és molt dur, d'acord? Però aquesta seria una mica la fotografia d'on estem ara. Això és un altre lloc on ho podeu consultar. Tenim una web del grup de recerca on ho posem per poblacions i us hem posat aquí les de Sant Feliu d'ahir, que veiem, bueno, que sembla que sí que enganxa una mica la tendència a la baixa. Però podeu consultar aquí, sempre que vulgueu, trobareu tots els indicadors per Sant Feliu, per les comarques, per regions sanitàries, per tot el que vulgueu. Molt bé, continuo jo per explicar-vos una mica el que també sabem, però reforçar una mica les coses més essencials sobre la transmissió de la malaltia. El virus viatja dins de gotes... Espera. Gràcies. El virus viatja dins de gotes, d'acord? Aquestes gotes poden tenir diferents mides, que ara de seguida hi entro, però sempre són les que produeixen les persones infeccioses quan parlen, però especialment, i això és important, es generen moltes més gotes al cridar, al cantar, al respirar intensament i, evidentment, al tossir i a l'estornudar. Hi ha com dos tipologies de gotes, o tradicionalment s'ha separat entre dos tipologies de gotes. Una serien les gotes més grans, que s'anomenen en anglès ballistic drops, que cauen, efectivament, per gravetat, en 1-2 metres. D'acord? Ens en van parlar molt al començament. I, de fet, al començament de tot, el març-abril, ens parlaven de la distància aquesta d'un 2 metres, molt en referència a aquestes gotes que transmetien la malaltia, no? Actualment, per això, s'ha guanyat molt de coneixement sobre que el virus no només es propaga a través d'aquestes gotes més grans, sinó que també es propaga, i ara ja ho sabem segur, a través de gotes més petites, d'acord? Aquestes gotes, que de fet hi ha un continu de mides de gotes, s'anomenen aerosols perquè poden surar. Diguem-ne que la gravetat també les afecta, però guanya d'alguna manera la turbulència que hi ha sempre permanentment en l'aire i, per tant, aquest tipus de gotes es mantenen en suspensió, es mantenen surant en l'aire durant, en funció de la mida i de les condicions, durant entre minuts i hores. Evidentment, per tant, poden viatjar a distàncies molt més grans que aquests 1-2 metres que ens havien parlat al principi i, el que és molt important, es poden acumular en espais mal ventilats. Una vegada aquestes gotes estan a l'aire, les podem inhalar, evidentment. Una persona sana les pot inhalar i, per tant, al cap d'una estona, es necessita un cert temps per acumular una certa quantitat del virus, es pot infectar aquesta persona. Per tant, quines són les mesures més importants de transmissió? A part de les tres que tenim molt clares tothom, distància, mans, mascareta, i deixeu-me explicitar que la distància és tan o més important en la transmissió per aerosols que en aquesta transmissió de gotes més grans que ens havíem parlat al principi. I la raó és que els aerosols, d'alguna manera, evidentment, s'acumulen sobretot a la distància més propera a la persona infectada. Hi ha molta més quantitat d'aerosols a 1-2 metres que no pas si t'allunyes d'aquesta persona. Per entendre una mica els aerosols, va molt bé la imatge del fum de tabac. El fum de tabac
té un comportament físic bastant semblant en, aquestes gotetes que no veiem de virus surant, no? I tots som molt conscients de què hem de fer si volem evitar olorar el fum de tabac, no? Doncs el comportament és el mateix. Si evitar els aerosols és el mateix, hem de fer el mateix que si volem evitar el fum de tabac. Per tant, amb tot això s'ha afegit una quarta mesura superimportant bueno, en els últims mesos, que és la de la ventilació. La idea és que hem d'evitar estar en espais interiors mal ventilats. Aquesta és la idea. És a dir, si podem fer coses a l'exterior sempre serà millor, però també es poden fer coses en interiors si intentem fer com si estiguéssim a l'exterior. És a dir, intentar sempre tenir finestres i portes obertes. Aquesta és la recomanació principal dels experts. Tenir sempre portes i finestres obertes. Sí que és veritat que s'ha vist ara ja bastant clar que no cal tenir obert de bat a bat. Es pot obrir 20 centímetres, un pam aproximadament, 20-25 centímetres, i això és suficient. Però és important tenir sempre obert. És veritat que des d'educació, ara que ha entrat el fred fort, s'ha donat la indicació d'obrir, de que es pot obrir 15 minuts cada hora. Però aquesta és realment una recomanació molt de mínims, és a dir, que sempre que pugueu heu de tenir obert tota l'estona. I el que és molt important, aquesta obertura de 15 minuts, si opteu per tancar finestres, per entendre'ns, és molt important obrir aquests 15 minuts durant la sessió. No té sentit fer una sessió de 40 minuts amb els nens a dintre i obrir quan els nens marxen de l'aula, perquè el que volem és baixar el nivell d'aerosols que hi ha a dintre de l'aula durant la sessió. D'acord? També alguns trucs pel que fa a la ventilació. És molt important tenir finestres i portes obertes, d'acord? Hi ha molts casos en què s'ha estudiat què passa si només s'obren les finestres i pot no ser suficient la ventilació. És important també tenir la porta de les aules obertes. En cas que s'opti per tancar, és molt millor, per exemple, tancar 20 minuts, obrir 10 minuts, tancar 20 minuts, obrir 10 minuts, que no pas tancar 40 minuts i després obrir un quart d'hora, per exemple. D'acord? Podem parlar una mica més de temes de ventilació si teniu dubtes al respecte a la sessió de preguntes. D'acord? Només comentar-vos que en menjadors i gimnàs la situació és encara més de risc que a l'aula, perquè al menjador ens traiem la mascareta per menjar i al gimnàs fem activitat física i, per tant, respirem intensament. En aquests casos és realment important tenir-ho sempre tot obert, d'acord? En cas que hi hagi gent interessada a la sessió de preguntes, puc comentar una mica més que existeixen medidors de CO2 per un preu bastant raonable, 150-200 euros, que poden anar molt, molt bé per monitoritzar exactament aula a aula si la ventilació és suficient. Per acabar amb el tema de les mesures de transmissió, hem posat també aquesta transparència que s'anomena el model del formatge suís, que ens agrada molt, per explicar una miqueta la necessitat de diferents mesures. Perquè un podria pensar, bueno, si jo ja ventilo, per què he de portar mascareta? O si porto mascareta, per què he de ventilar? O si guardo la distància, per què m'he de rentar les mans? No sé. I la idea és aquesta, no? La idea és que totes les mesures que estem implementant tenen defectes. No n'hi ha cap que la fem al 100% correcta. Sempre s'escapa aire pel costat de la mascareta o en alguns moments als nanos els hi baixa la mascareta per sota el nas o quan tanquem estones perquè fa molt fred i no estem ventilant correctament tota l'estona, etcètera, etcètera. Per tant, és realment la successió de diverses capes, totes elles amb imperfeccions, la que acabarà produint la que augmenta la possibilitat d'èxit i realment ens protegeix de la transmissió. Per resumir una mica el risc de la transmissió, ens agrada molt aquesta imatge que, amb un codi de colors molt senzill d'entendre, ens explica una mica quines són les diferents situacions on el risc és baix, mitjà o alt de transmissió de la malaltia. Ja ho hem anat dient, per tant, és només perquè la tingueu, si voleu consultar-la, no? Ja sabem que és millor l'exterior que l'interior, sabem que és millor el silenci que no pas els crits o cantar, sabem que és millor la baixa ocupació que l'alta ocupació. Quanta més gent hi ha un espai tancat, més fum de tabac s'acumula, eh? Per tant, el mateix amb els aerosols. I és millor estar poca estona als llocs tancats i mal ventilats que no pas molta estona, perquè també l'estona en què estem inhalant aquest aire és important per saber si hi haurà o no transmissió de la malaltia. Li dono la paraula a la Clara una altra vegada, que ens explicarà. Ara ja entrem a la segona part de la xerrada sobre què sabem en infants i adolescents i la Covid a les escoles.
Merci, Cesca. Primer detall, fixeu-vos que a partir d'ara la paraula adolescents començarà a caure de les frases i és a propòsit, ara us ho explicarem. El coneixement sobre els infants, sobretot si es contagien o no i si són més o menys contagiosos, ha arribat amb molt retard, pel que deia la Cesca al principi, perquè durant 3 mesos els vam tenir pràcticament tancats a casa. No? I per tant, no els vam deixar estar en contacte amb la societat i infectar-se doncs, com la resta de la població. I, per tant, tot això ha anat com molt tard. No? Vam obrir escoles al setembre sense saber massa què passaria. No? Encara no hi ha resultats contundents on tots els científics, la ciència necessita temps per avançar i no hi ha encara una resposta que estigui ja recolzada o prou aprovada, diguéssim, com que s'assumeixi com a bona. Però amb el que s'ha anat publicant fins ara, amb els estudis que s'han fet fins ara, tot apunta a que realment els infants es contagien menys que els adults i que els joves ja es contagien semblant. Diguéssim, els nanos a partir dels 16, 17, 18 anys ja els podem considerar com adults en termes de contagis de Covid, d'acord? Els adolescents que ens queden entremig, en alguns estudis els posen més cap a una banda, alguns estudis més cap a una altra banda. D'acord? I és probablement perquè hi ha una gradació. És a dir, no és el mateix un nen de 12 anys que un de 16. Probablement el de 12 anys es comporta més com infants, els de 16 doncs, més com adults i per allà al mig doncs, tenim aquí tots els grisos. El que sí que hi ha un consens, de moment, universal a tota la comunitat científica és que en general són asimptomàtics o tenen símptomes molt lleus. Aquí us he portat els resultats d'un parell d'estudis que s'han fet a Catalunya, que penso que és el més proper. És un estudi que es diu prospectiu, vol dir que no han anat a mirar què ha passat fa uns mesos, sinó que un dia van decidir anem a estudiar el tema dels infants. I a partir d'aquí comencem a estudiar tots els infants que es posen malalts i que ens arriben a veure què està passant. No? I vaig a buscar la informació. Aleshores, Copedicat és una xarxa de pediatres de tot Catalunya, n'hi ha com 120 o 140 pediatres de tot el territori, i des de l'1 de juliol fins a 31 d'octubre van agafar doncs, els casos pediàtrics no?, de nens que donaven positiu, per tant, nens amb Covid. En total en van recopilar 1.000, que és un número molt elevat pel tipus d'estudi o pel que es tenia fins ara. El primer que vam veure o hem pogut comprovar doncs, que, evidentment, són 50% més o menys simptomàtics i asimptomàtics i que els que tenen símptomes són realment molt, molt lleus, que això jo crec que ens ha tret un pes de sobre a tots plegats. Però després el que han trobat amb aquest estudi, el que vam fer va ser, m'arriba un cas al cap, un nen, una nena, vaig a veure què ha passat a la família. Aquest nen va ser el primer cas de la seva família o al revés, o és que es van infectar els pares i com que es van infectar els pares, després es va infectar el nen. És a dir, qui va ser el que es coneix com el cas primari. El cas primari vol dir el primer cas d'una família o el primer cas d'una classe, el que ha causat la resta de contagis, d'acord? Aleshores, el que vam veure, i repeteixo, això és en família, no és a les escoles, sinó és veure com transmeten a casa, on no hi ha mascaretes, no hi ha distància, no hi ha ventilació. Jo suposo que a casa tots feu una vida sense restriccions d'aquest estil, per tant, es deixa via lliure el virus perquè corri no? a la seva manera. El que es van trobar és que només en un 8% dels casos podien dir que el nen o la nena, que el cas, dic nen o nena, és fins a 16 anys, d'acord? Van agafar de 0 fins a 16 anys. Doncs que aquest cas va ser l'origen del brot familiar només en un 8% dels casos. En un 78% dels casos, és a dir, gairebé el 80%, l'origen era un adult del domicili. I llavors hi ha una franja entremig on no són capaços de distingir qui va ser primer, no? Si el pare, la mare, o el fill, la filla, o el germà, o el qui sigui. No? Però realment la diferència entre qui et genera el contagi és molt gran. Per tant, tot això apunta que realment els infants, sobretot, i els adolescents més amb pinces, serien menys transmissors. D'acord? Això és el que apunta aquest estudi i n'hi ha més en aquesta línia també. Aleshores, com ha anat el primer trimestre a les escoles? I això crec que ho podríeu explicar millor vosaltres que nosaltres probablement. En tot cas, jo crec que aquí estarem tots més o menys d'acord amb la important funció social que parlo d'escoles, amplio a instituts, a si hi ha gent d'educació en el lleure, és a dir, en tot l'àmbit educatiu, per donar-lo a gust de llenguatge. Però, evidentment, al setembre es va decidir obrir, doncs, principalment per la funció social que comporten. I aquí hem escrit, no?, l'obertura dels centres educatius va ser un èxit. Va ser un èxit no en el sentit de que no hagi passat res i de que no hi hagin hagut contagis a l'aula,
que alguns hi ha hagut, de que no hi hagi hagut un esforç abismal al darrere o que no hagueu hagut de treballar amb totes les incomoditats del món i més. És a dir, l'esforç que hi ha darrere d'aquest èxit, si el podem anomenar èxit, és molt gran, d'acord? Però sí que, si vols, posa-la de tota sesca, perquè ja vaig explicant, però sí que les dades que veiem, això és el balanç que hi havia a final de mes per part del departament, el 22 de finals de trimestre, perdó, on es va veure doncs, que realment, tot i que ens sembli que hi va haver molts nens contagiats, molts joves contagiats, molts mestres contagiats, quan mirem els números i els posem en context, realment el percentatge de nanos que van estar en quarantena o que van infectar-se va ser baix. No? De fet, aquí hi ha les dades. 8 de cada 10 infants i 9 de cada 10 professors no es van haver de confinar. A més, en termes epidemiològics, vam veure i hem comprovat que les escoles no van ser un motor de la pandèmia. Ara aquí no sé quina em ve després. Sí, posa'm la... Exacte. Entre altres coses, perquè sobretot a primària, a secundària una mica menys, no es van trobar grans cadenes de contagi. És a dir, en la majoria dels casos, quan es trobava un infant positiu a l'aula, es feia la PCR a tot el grup classe, i en el 75% dels casos, no, en el 75% dels grups, aquest primer cas era l'únic. Per tant, no hi havia hagut contagi dintre l'aula. Per què? Un punt és que siguin menys contagiosos, però no és només això, perquè ser menys contagiós no vol dir no contagiar. Per tant, aquí tenim també les mascaretes, la ventilació, la distància, les mans, tot l'esforç aquest que vau posar a darrere. I després també el tema dels grups bombolla, que va facilitar molt també l'evitar, no?, que saltessin contagis de classe a classe. Ens va poder permetre posar en quarantena grups sencers, en lloc de dir, doncs, no obrim les escoles i tothom a casa fent quarantena, doncs no, anem a quarantenar aquests grups que estan en contacte amb positius i, per tant, ho anem fent com amb bisturí, d'acord? Diferències entre infantil, primària i secundària. A secundària sí que hi ha hagut alguna cadena de contagis que es va trobar, però fins i tot en aquest cas, i sobretot en el cas de secundària, no podem estar segurs de si estan connectats o són independents, en el sentit de que si la incidència del barri és molt elevada, doncs hi ha una certa probabilitat de que vinguin dos nanos infectats de casa, no? I no tenen per què haver-se contagiat entre ells. Però també fins i tot en el cas en què hi hagi hagut aquest contagi, no podem saber si això ha estat dintre l'aula o ha estat en la festa d'aniversari o en el, no, o en el, després quan surten a passar l'estona. Això ja és més en el sector adolescent, potser, no? O en els parcs infantils quan quedem a jugar amb la resta de famílies. És a dir, tampoc estem segurs que quan trobem més d'un cas el contagi es dona a l'aula, no? Tampoc hi ha manera de saber-ho, però en qualsevol cas... Mirant també els grups que s'han... Aquesta gràfica que teniu, que la teniu mig incompleta i no està acabada del tot, l'estem acabant ara l'anàlisi del primer trimestre, per tant, disculpeu que no us puc presentar els resultats complets, però el que ens vam trobar és que al final els grups que es tancaven o els nanos que es trobaven positius, tot plegat, era el que s'esperava que passés per la incidència de l'entorn, no? Si la incidència de l'entorn o del barri em deia, doncs, probablement tindrem un 1% de grups confinats, doncs m'anava a mirar les dades i em trobava que hi havia realment un 1% de grups confinats, d'acord? És a dir, encaixava molt bé el que estàvem trobant amb el que esperàvem trobar per la situació epidèmica de l'entorn. Com a conclusió, i perdoneu que em vaig molt per les branques, el que podem dir sobretot aquest primer trimestre és que hem vist que les escoles, els instituts, han estat sobretot un reflex del que està passant a la comunitat, d'acord? És a dir, el que trobem, la principal font de casos a l'escola i a l'institut és el que està passant a l'entorn. I, a més, hi ha alguns contagis també dins dels centres, d'acord? Però no ha sigut un gran motor de la pandèmia. Aquí veiem aquestes corbes, són les incidències per franges d'edat, les que es donen per defecte a les dades oficials, d'acord? Que van amb unes franges diferents. Però si us hi fixeu, la franja blau cel, a la dreta la teniu ampliada, el que ha passat els últims 2 o 3 mesos, la franja blau cel, que és la dels nens més petits de 15 anys, ha estat sempre per sota de la mitjana de Catalunya, d'acord? És a dir, la incidència en la franja de 0 a 15 ha estat sempre per sota de la mitjana catalana. Sí, o entenem que sí, les escoles haguessin estat grans centres de contagi, doncs aquesta, no, si estem ajuntant molts nanos en un entorn tancat i hi ha molts contagis, doncs això s'hauria disparat, no? Sí que hem tingut per sobre la corba verda, que la veieu per aquí, d'acord? La corba verda, hi ha una barreja de dues coses. És de 15 fins a 30 anys, pràcticament. Per tant, no té res a veure un nano de 15 amb un adult de 30 anys. De fet, hem vist que la franja de 20 a 29 és un gran motor de la pandèmia, aquest sí. Però, a més, quan mirem quants testos es van fer durant l'octubre
l'octubre i novembre a les franges escolars, sobretot a secundària, el nombre de testos fet a la franja secundària és tan gran que és que pràcticament van anar a buscar tots els casos. És a dir, el problema és que més que se'n van perdre a les altres franges, per entendre'ns. És a dir, hi ha una cosa que coneixem com a biaix diagnòstic, que és que si jo faig molts testos a una població, trobaré molts més casos que no pas si no els busqués i espero que m'arribin els simptomàtics. Aleshores, tot això es fa complicat d'interpretar i no és directe. Nosaltres, al grup, hem generat aquesta taula on el que intentem fer és corregir una mica això que diem el biaix diagnòstic. És a dir, compensar els grups d'edat on es fan pocs testos, doncs assumim que allà hi ha més casos dels que es troben. I els grups d'edat on es fan molts testos, assumim que s'està trobant pràcticament tot, no? I que no hem de penalitzar. I aquí teniu amb colorets el que està les franges d'edat de 0 a 9, de 10 a 19, són les que ens interessen més ara potser, i els mesos, els diversos mesos de la pandèmia. Tot el que està de color verd vol dir que la incidència o els casos que hi havia aquella franja eren menys que la mitjana de Catalunya. Tot el que està en vermell és que n'hi havia més que la mitjana de Catalunya. Per exemple, aquí hi ha la franja dels 20-29 al juliol, teniu aquí un 2,71, vol dir que els casos a la franja aquesta de 20-29 anys eren gairebé el triple, gairebé, dels que hi havia de mitjana a Catalunya. No? I veiem aquí doncs, que durant uns quants mesos la franja de 20-29 ha estat el gran motor de la pandèmia, fins que vam enviar els universitaris a casa, vam posar restriccions de mobilitat, vam tancar tot l'oci relacionat amb els adults i llavors tot això va anar baixant. A la franja de 0-9, si us hi fixeu, hem estat tan verd sempre, excepte l'estiu. A l'estiu ens acostàvem una mica més a la mitjana de Catalunya, però durant el període escolar i quan els teníem tancats a casa al principi de tot, ha estat molt verd, vol dir ha estat molt per sota de la mitjana de Catalunya. Per tant, jo crec que això és una dada boníssima. De fet, puja una mica per vacances, si us hi fixeu a baix de tot. I la franja de 10 a 19, que és aquesta que ens ha fet patir més, tot i haver-hi molts més casos que primària, ha estat bastant a la mitjana de Catalunya, no? Amb la qual cosa no hi ha hagut, sí que es contagien, sí que hi ha més problemes, però no s'han disparat com la franja de 20 a 29, no? Que és clarament un motor, que diem. Quan ha pujat una mica de més? Doncs fixeu-vos que ha pujat una mica més per vacances, precisament, no? Ara al desembre. Per tant, en qualsevol cas, assumim que les escoles i instituts no han empitjorat la situació, no? El que passa que ho han patit, això sí, però no ho han empitjorat. Gràcies, Clara. Un últim pack de tres transparències per recordar les mesures més importants. El primer, la Clara ja ho ha dit molt bé, hi ha dos motius pels quals l'obertura de les escoles ha anat molt millor del que pràcticament tothom pensava quan es van obrir al setembre. I els dos ja els ha explicat la Clara. El primer és la baixa o la més baixa transmissivitat dels infants i adolescents. I la segona són les mesures. Per tant, és superimportant primer seguir fent exactament tot el que hem estat fent durant el primer trimestre. Totes les mesures implementades en el primer trimestre han resultat molt fructíferes i, per tant, s'ha de seguir amb aquestes mesures. No? Passo molt ràpid les mesures més de cara a les famílies, no? Com serien doncs, complir totes les mesures als infants a casa sempre que hi hagi símptomes o sempre que toqui fer quarantena. Evidentment, minimitzar els riscos fora de l'escola per intentar que no portar casos primaris d'aquests a dintre l'aula i conscienciar els infants. No? Des de les famílies es pot fer una feina important. Però què podem fer des de l'escola? No? Evidentment, complir les mesures, això no cal dir-ho, ho teniu tot molt clar i això és realment essencial per seguir controlant la transmissió dintre de les escoles i que puguem seguir mantenint les escoles obertes sempre que sigui possible, sempre que la situació epidemiològica no es compliqui encara més del que ja s'ha complicat fins ara. També l'escola és un espai superinteressant per transmetre les bones pràctiques epidemiològiques. La pandèmia ens ha agafat a tots, a les societats occidentals, per sorpresa, però estaria molt bé doncs, aprofitar-la per estar més preparats pel futur, no? Pel futur de la Covid i pel futur d'altres possibles epidèmies que puguem patir. Tots sabem què passa, no? quan a l'escola es treballa bé algun hàbit, no? Per exemple, el reciclatge. Els nens arriben després a casa, ho expliquen als pares i no hi ha res com un nen demanant al pare de reciclar per aconseguir que el pare recicli. El mateix amb les pràctiques epidemiològiques, no? Una altra cosa que ens sembla molt important és el concepte d'empoderar. Sobretot, no tant amb els infants, però amb els adolescents i els joves, s'ha tendit a vegades a culpabilitzar-los, no? A l'estiu, no? Es va parlar molt dels adolescents, els joves, són els culpables, són els que estan
causant la transmissió, no? És cert, pot ser veritat que en alguns casos tinguin, doncs, estiguin en una etapa evolutiva, en una etapa de desenvolupament de la seva personalitat, en què realment tenen una necessitat de sociabilització molt més alta que la que podem tenir en altres circumstàncies. I això se'ls ha d'explicar també. Però és molt important la idea d'aquesta de fer-los còmplices, no? D'intentar explicar-los i fer tallers, que ells entenguin bé com funciona l'epidèmia, quines són les mesures, per què s'estan prenent les diferents mesures, no? D'alguna manera empoderar-los i tenir-los al nostre costat, no? Per poder, entre tots, no? Derrotar el virus. I finalment també és una oportunitat que teniu a les escoles per posar en valor el coneixement científic. És un exemple claríssim, no?, de la necessitat de la ciència, tot el que ha passat aquests últims mesos. Hem posat aquí una sèrie de preguntes, no?, que poden tenir els infants, els adolescents al cap, i que estaria superbé que es parlessin a la classe i que ells entenguessin bé la resposta a aquestes preguntes, no? Per què hem de conviure amb bombolla, per què hem de portar mascareta tot el dia, perquè si tenim fred hem de tenir les finestres obertes, etcètera, etcètera. Val? No les llegiré totes perquè ja vosaltres com a mestres segur que en podeu imaginar moltíssimes més de preguntes. I la idea important és que la resposta a aquestes preguntes la dona la ciència, no? I a més existeixen experts que es pot preguntar i que ens poden explicar per què és necessari fer totes aquestes coses. També hem pensat alguns jocs i activitats que potser us poden ser d'interès, que en podem parlar després de la sessió de preguntes, les tenim preparades però no les projectem durant la presentació, que poden ajudar molt a interioritzar i a practicar el mètode científic. Només per acabar, no?, la transparència com de resum de tot, no? O sigui, en una epidèmia tots som part del problema, perquè el contagi esdevé entre les persones, entre totes les persones, i per tant també tots som part de la solució. I els infants i els joves també són part d'aquesta solució. És molt important que ells entenguin totes les mesures que estem prenent, però a més és que tenen dret a comprendre en quina situació estem i per què se'ls demanen certs esforços. I això és el que es pot fer, aquest treball es pot fer molt bé a dintre de les escoles. Una última transparència per anticipar ja possibles preguntes, no?, que ens espera. El virus seguirà circulant durant temps, d'acord? El febrer encara serà molt complicat, estem en plena tercera onada i a més hi ha moltes incògnites sobre la variant britànica, que també, si voleu, en les preguntes podem comentar-vos una mica què en sabem nosaltres, no?, què en sap la Clara més en concret. Les mesures restrictives hauran de seguir estant durant algunes setmanes, com a mínim, i esperem poder posar mesures més sostenibles després, no?, perquè puguin ser més compatibles amb l'economia, no? La mascareta l'haurem de portar molts mesos, encara que estiguem vacunats. No hem parlat gens de les vacunes. També, si hi ha preguntes, es pot comentar una mica. No som expertes, ni jo ni molt menys, i la Clara tampoc és el seu àmbit, el de les vacunes, però segurament ens pot resoldre molts dubtes sobre vacunes també. Però el que sí que sabem segur és que de les vacunes encara no hi ha evidències de que baixin la transmissió de la malaltia. El que sabem segur és que baixen l'empitjorament de la malaltia, és a dir, el posar-se a agafar la malaltia, desenvolupar símptomes greus i eventualment morir. Això sí que ho resolen superbé aquestes vacunes que estan arribant, tant la de Pfizer com la de Moderna. Però el que és segur és que haurem de portar la mascareta durant molts mesos perquè podem seguir transmetent la malaltia encara que estiguem vacunats. Hi ha moltes incògnites sobre el ritme de vacunació, és un tema que està completament obert, no sabem com funcionarà, és un repte a nivell mundial brutal, no?, el generar tota aquesta quantitat de vacunes. Hem millorat la capacitat diagnòstica i de rastreig amb aquests tests d'antígens que ja ens ha explicat la Clara, però encara hem de, com a societat, aconseguir organitzar una mica millor el seguiment de les quarantenes i sobretot l'ajuda a la gent més vulnerable perquè puguin fer quarantenes, perquè molta gent realment no té la possibilitat de fer quarantenes. No cal ni mencionar la fatiga pandèmica, tots sabem exactament què és. Per tant, és important seguir, apretar les dents i seguir endavant perquè és que no tenim una altra. No hi ha una altra opció que seguir amb totes aquestes mesures fins que faci falta, no? I finalment, també hi ha moltes incògnites encara sobre el long COVID, no? Hi ha algunes persones que segueixen amb símptomes persistents una vegada passada la malaltia. I això és tot el que us volíem explicar nosaltres. Moltes gràcies per la vostra atenció.